ilusión. No tiene nada. Yo creo que está. Ahora no. Bueno, ya. Les Quatre Cares és un ball propi d'Alcalá de Xivert. El grup en la seva tasca d'investigació ha sentit, tot i que encara no ho ha pogut confirmar-ho, que la melodia que va generar aquesta cançó va ser portada pels soldats que tornaven de servir de Cuba. La veritat és que si s'accentua la melodia de manera determinada ens pot recordar aires caribenys. Consta de dos melodies repetides de manera 1-1-2-2-1-2 que els balladors aprofiten per a orientar-se en girs de 90 graus i, per tant, mirant els quatre costats per acabar en l'última repetició col·locant-se per parelles formant dues files. Amb tots vostès, lo Cirilo i les Quatre Cares. Thank you.
continuació presentarem el segon dels balls propis d'Alcalà, les voltes. Aquest ball es balla generalment en fileres i està format per dos melodies molt diferenciades. En la primera d'elles, les parelles ballen agarrades, donant voltes sobre elles mateixa, mentre que en la segona passen a executar un ball en parelles soltes, sempre cara a cara. Un fort aplaudiment per als amics de los Cirilo. Amics d'Alcalà ballaran la tota d'Alfarb, municipi que pertany a la província de València. Es tracta d'una tota ràpida que es balla en parelles soltes organitzades generalment en files. Consta de tres repeticions on es balla un pas diferent de jota en cadascuna, separades per una tornada on els membres de la parella s'intercanvien les posicions utilitzant el pas de vals, lo Cirilo i la tota d'Alfarb. Trasllada l'agraïment per haver-los convidat i esperem que els hagi agradat els balls que ens han oferit. Moltíssimes gràcies a vosaltres per la vostra participació en aquesta primera trobada.